el jurat del Premi d'Honor de les Lletres Catalanes 2026 ha decidit atorgar el Premi d'Honor de les Lletres Catalanes a Biel Mesquida. Antoni Gaudí, dixit: parlar català per nosaltres és un obligat homenatge que fem al nostre origen. I ell, Antoni Maura, ministre mallorquí d'Alfons XII, parlant castellà amb mi, essent mallorquí, sembla que despreciï tot el poble que no té altra expressió que la llengua que jo li parlava i que era precisament la seva. Visca Antoni Gaudí! Gustós vespre i benvinguts. Bona gent que heu arribat aquí per celebrar aquesta cosa tan humanal i tan senzilla, que és donar un premi a una persona que escriu llibres i lluita en cos i ànima per la seva llengua, que és la catalana. I la seva cultura, també ben catalana i universal, també des que té ús de raó i de desraó poètica. En aquesta època de confusió a voler, aquest amic vostre, visionari, foll, fervorós i batallador, no té, sinó que practica un parell de creences ben clares i catalanes, ben fondes i ben arrelades, que són nostrades, casolanes i universals, bones d'entendre. Fa de l'estimera la seva respiració necessària per viure i per sobreviure, i té l'escriguera com aquest fer, vestir i obrar la casa hospitalària en què viuen de pinta en ample tots els llenguatges. Els verbs estimar i escriure són les accions quotidianes d'aquest piquelletrer. He après que la memòria és una Atlàntida al fons de l'oceà i que un detall de pronunciació diu més coses que no una proclamació grandiloqüent i que visc i escric dins el tsunami de regressió neoautoritària que s'estén arreu del planeta. I ara us contaré una història, que és el que sé fer.
En Biel Mesquida tenia 3 anys i ja escrivia. Escrivia cartes als padrins. Tanta precocitat només es pot entendre per l'acció d'una mare, mestra, moderna i emprenedora, i un alfabet Montessori de fusta que li havia fet son pare, mestre igualment. El nin havia nascut al mas d'en Sales, de Castelló de la Plana, destinació d'aquella mestra feminista a la letra. En Biel Mesquida no és res si no posa el cor i el cervell i la veu a favor dels mestres que avui lluiten al País Valencià i a Catalunya. Visquen els mestres! És la mateixa lluita constant de 2013 a les Illes Balears. És la mateixa lluita dels mestres de la Bressola i del moviment de les famílies alguereses per una escola en català. On hi hagi un mestre que els polítics acalin el cap empagueïts. No hem arribat fins aquí per perdre'ns en laberints de burocràcia i equilibris de quedar bé. En Biel Mesquida és escola en català, arrelada i resistent. Castelló, Ciutadella i Manacor varen omplir els registres sonors del petit Biel. Adolescent encara conegué Francesc de Borja Moll, Blai Bonet, J.M. Llompart, Miquel Bauçà. La Biblioteca Catalana de sa mare el va ajudar a donar forma al que ja s'havia congriat dins ell. En Biel Mesquida és tot llengua. El català de València, el català de Mallorca, el català de Barcelona, el català d'Andorra, de la Franja i de Perpinyà, el català de l'Alguer i de Rau. Hi ha una sola llengua i és la catalana. Res més a dir o tot a dir, però en català. Una sola llengua, un sol poble, una sola nació, països catalans. Poden cridar independència, però jo no ho cridaré mai sense afegir-hi unitat dels països catalans. El jove Biel es fa amo del seu destí i el 1964 es planta a Barcelona per estudiar biològiques i també lletres. La vida, l'amplitud de la paraula desemboca a l'adolescent de Salt. Pel camí, la creació de l'Esdeup, la Caputxinada, vagues i manifestacions, tancaments a Montserrat i totes les altres coses bones de la vida, que són lluita, lluita i lluita per la llibertat. En Biel Mesquida és llibertat, és lluita constant contra tota censura, explícita o implícita, aquí o a qualsevol racó del món, a favor de tots els Pablo Hasél, aquí o a qualsevol racó del món, a favor de tots els Pablo Hasél, aquí o a qualsevol racó del món, a favor de tots els Pablo Hasél. Mori la censura, visca la llibertat.
la feina de coordinador de Ciències Biològiques i de Medicina a l'Enciclopèdia Catalana des de 1972 a 1980, la carrera de Ciències de la Informació a la Universitat Autònoma de Barcelona i el retorn a Mallorca el 1982 per fer-se càrrec del Servei de Comunicació de la Universitat de les Illes Balears, el configuren com a treballador de la paraula difusora de coneixement. Avui, com mestre Riba, en Biel Mesquida afirma que no hi ha inútil cap esperit si creix lliure en la seva virtut i reclama l'accés de tota la població a un coneixement no mediatitzat per algorismes feixistes i un suport sòlid i estable a la recerca i especialment als joves investigadors. Cap cervell vàlid sense aprofitar. La ciència i la cultura han de ser els fonaments d'un país lliure i de justícia. Durant els seus darrers anys a la universitat, el nostre personatge funda les edicions UIB, on publicarà alguns llibres d'alta divulgació científica d'autors locals i estrangers. A final del segle XX crearà el Festival de Poesia de la Mediterrània, que durant 25 anys ha presentat poetes catalans i de tot el món. En Biel Mesquida continua col·laborant amb el programa Escritor Refugiat del PEN Català per donar xopluc als perseguits per amor de la justícia, la bellesa i la veritat, o sigui, els perseguits per amor de l'estimera. I no només els escriptors. En Biel Mesquida defensa tothom qui necessiti un redol per créixer i fer-se una vida. Acollim els migrants. Benvingut tothom i que visca la llibertat de pensar, viure i estimar. El 2026 va rebre la telefonada d'en Xavier Antic en què li anunciava que Òmnium Cultural el considerava digne del Premi d'Honor de les Lletres Catalanes. Les mateixes lletres de l'alfabet Montessori de fusta en què jugava el Mas d'en Sales i que en una forma o altra li han estat sempre fidels companyes. Una sola cosa us vol dir aquest Biel Mesquida que ha arribat exultant al Palau de la Música Catalana avui vespre. Viviu, estimau i boixau en pau. Sí a la pau, sí a la pau, sí a la pau! Direu els tactes de la veu i sense saber-ho direu poesia en estat sòlid. Direu, si no hi ha llengua, no hi ha país, i sense saber-ho direu el català és el pal de paller de la nació i de la cultura. Direu canviar paradigmes i subvertir-los, i sense saber-ho direu l'adolescent de Salt. Direu el meu far, la meva brúixola, i sense saber-ho direu la creativitat. Direu la cultura universal que s'ha fet catalana i sense saber-ho direu el mar i llefra de tu. Direu que tot aquest present us sigui molt Biel Mesquida i sense saber-ho direu carpe momentum. Direu Biel Mesquida i sense saber-ho direu Paulina Mangual. Direu Biel Mesquida i sense saber-ho direu Blai Bonet, Toni Catany, Nadal Batlle, Oriol de Bolòs, Xavier Folch, Antoni Tàpies, Josep Guinovart. Direu Biel Mesquida i sense saber-ho
direu Pep Maur Serra, direu Biel Mesquida, i sense saber-ho direu el nom de cadascun de vosaltres que tant m'estimeu. En Biel Mesquida és tot això i tots aquests noms. Gràcies de cor per haver-lo fet possible. Gràcies de cor per haver-lo fet possible. Gràcies de cor per haver-lo fet possible.